Lloseta. I per què hem vingut aquí? Perquè les Bobotes mos presenten el seu nou disc, L'estiu no espera. Així que nosaltres no esperam per entrar-hi, per xerrar amb ells, per veure el concert i a veure què mos trobam avui vespre. Una potada tot allò, ai, quina nevera. I estic aquí sola ante el peligro, en ses Bobotes! Bon Jesús, els m'havien pintat un poc més valents, eh? Sí. Bueno. Miquelet, què se podrà trobar la gent avui vespre aquí en el Teatre de Lloseta? Avui vespre podran trobar de tot, però sobretot era molt alerta que jo ara mateix, només rosant que el cul, puc embarassar, Pedrito, què teniu preparat per aquest estiu? Conta-mos un poquet. Jo la primera temporada d'aquest estiu quedar embarassat per en Miquel, però si escoitos con els interruptus, aquest estiu preferirem el millor show de les Bobotes mai vist, perquè posarem tot el millor dels anteriors anys dels nostres discs de les Bobotes surten del llit dels picadors, i aquest estiu no espera, que és una autèntica passada, com aquest cafè que m'estic fent per fer un... ara en el bany. Bé, què has creat? Vinga, conta-me'n un poc. De tot. Videoclip... Sí, totes les portades, la fotografia, tot. M'han dit, que tu quan graves una cançó, la graves en pèl, tio. Sí. Ah, sí. És important, perquè la roba fots el que és la ressonància de lo que et sabeu. Cantants d'Espanya, d'Europa, que mos estem fent avui vespre aquí en el programa. Heu de saber que tocant la perdiu a l'aire i cantant la perdiu a l'aire vos donarà aquell to de veu que necessiteu per triomfar. Que vos he de dir que molt d'ai, molt d'ai, molt d'ai, molt d'ai, molt d'ai, molt d'ai. Ses Bobotes, 7 símbols, Latin lovers, es... No, s'estiu no espera, no. S'estiu no espera, està fora de mar, treure ses venes. L'hora de fer tot allò, quina nevera. Què és el que més vos agrada de les Bobotes? El rotllo que tenen, són la hòstia. Les dones que venen a veure-la. Aquí, no és beneït, eh? Meva lletrera. Sou fans, vosaltres, eh? Sí, som molt fans. Què és el que més vos agrada de les Bobotes? Tot, no? La música, Tot. en Pedro. També. Se platja de vespre, cinc estrelles en el cel i buixar com era. Com t'ho estàs passant? Molt bé, molt bé. Sí, perfecte. Com els veus? Estan millors que mai. Divins, ideals. No, s'estiu no espera, no. No, s'estiu no espera, no. Un tatuatge i tot, mare de Déu. Oh, fan, número 1. Sí. Quina cançó és la que més t'agrada de les Bobotes ara del nou disc que ha tret? De nou disc. S'ha de disfrutar ara. I quin és el lema de les Bobotes? Que avui follareu tots. Quin bon rotllo, quina bona sintonia. Diu que pot ser millor. Deixa'm tocar. Ossa! Com estàs? Com ho duc? Estic contentíssima d'estar aquí en el concert de presentació del tercer disc de les Bobotes i estic molt contenta perquè l'estiu no espera. No, espera. Com els veus? Com els anoten avui? Jo les Bobotes les not, com sempre, espectacular, vinils, com són ells mateixos. Immillorable. Millorables. I doncs ens despedim d'aquest concert, superconcert de les Bobotes, dient... No, s'estiu no espera, no. Tirant de cap, el fer-vos